Parlem d'assaig i parlem de memòria i desmemòria del Movim, política cultural, museu i patrimoni que ha sigut publicat per la Universitat de València, i parlem en el seu actor, el catedràtic d'estètica Román de la Calle. Román, benvingut, un plaer. Bon dia. Memòria i desmemòria del Movim. Sí. Cinc anys després vas decidir... Contextualitzem, cinc anys després d'una eixida, d'una dimissió... D'una eixida, d'una dimissió, sí, és de veres. És a dir, jo vaig estar sis anys dirigint el Movim. En un moment determinat, justament ara fa cinc anys, va haver una censura totalment irracional, com totes les censures per altra banda, i no vaig tindre més remei, les coses, hi ha que dir-les clares, que presentar la dimissió. Va ser molt dur per al museu, per a mi, perquè després van començar despredicar gent per ací i per allà, i siguem sincers, malgrat que es va respectar dos anys la programació nostra, perquè nosaltres programàvem dos anys abans sempre, però ja no ha estat igual aquesta qüestió. Fixa't el que són les coses, jo no he tornat a anar al museu per a no patir i per a no fer patir, perquè clar, entrar allí i veure cares i situacions, algunes que recorden, altres que no voldrien recordar, he preferit no hi anar. Anem a contextualitzar-te, sí. Sembla un poc, per a les persones que ens puguen estar veient aquesta entrevista, en qualsevol part del món, perquè és la grandea que té la xarxa social. Tu vas dimitir per uns desacords i per una exposició que programares de fotografia de periodistes, de periodistes gràfics, que mostraven fotografies del cas Gürtel, fotografies que havien sigut ja publicades, i això va incomodar molt als polítics del Partit Popular, concretament uns polítics que ara els han vist forçats a dimitir perquè ells estan dins d'una altra trama corrupta. Estes coses pareix mentida, no? Ni somiat haguera pogut coincidir, perquè el llibre s'haguera pogut publicar abans o després, no. S'ha publicat i s'ha presentat justament, i en comentaves fa un moment, que ja el lector del llibre, que està ben informat, entendria hermenèuticament el seu significat en un altre sentit. I és cert, el contestava jo, ara caldria fer una mena de post-scriptum puntualitzant les coses en aquest sentit. La gent que van patir molt, avui hem brindat. Això és una situació molt determinada. Però t'explico... Però el llibre és més coses, perquè el llibre és un projecte museogràfic. Sí, ara veuràs tu. En els sis anys que jo vaig estar, era conscient de que calia fer una mena de manual sobre patrimoni immaterial. Vull recordar-te que el Movim no tenia obra, no tenia fons d'obra. No té col·lecció. No té col·lecció de res. Jo havia estat 21 anys en el patronat de l'IBAM, acostumat a la comissió de compres, i clar, quan a mi em plantegen la situació, el primer que dic és que no, en aquest sentit sabia com estava la situació d'aquell espai buit, sols tenia la gran arquitectura de Vázquez Consuegra, tenia un nom que era atractiu per a mi, que sóc especialista en filosofia del 18, especialment en el context francès, per tant, el Museu de la Il·lustració, i després li afegiren la M de la modernitat, que va ser la mort del projecte anterior, i a més tenia l'exposició permanent, que és la història de les idees, però no tenia res d'obra. Justament les primeres converses al respecte foren en Nadal del 2003, més o menys, i és quan i com UNESCO convoca una reunió extraordinària per a estudiar i definir el patrimoni immaterial. És la primera vegada que es parla de museus de patrimoni immaterial. Jo recordo que com a professor a la universitat no sabia quin exemple posar, perquè era novetat, jo era membre de l'ICOM i aleshores no vaig acudir al sud de l'Àsia on es feu el congrés, però sí que rebia tots els materials i més estudiava amb interès exactament acadèmic. Què es podia fer en un museu de patrimoni immaterial? I quan jo hi vaig anar posant condicions i em digueren que sí a tot, ja no podia dir que no. La veritat és que és una tentació única, no? Que una vegada en la vida el diguen, ahí tens el museu, perquè em va dir així, fes el que vulguis amb mi. Carme, això t'ho diuen una vegada en la vida i ja no a tothom, no? Clar, la tentació fou gran en aquest sentit, però jo em vaig plantejar, què fem amb el museu? No hi ha res a exposar.
com jo puc demanar obra si no tinc res a intercanvi? Això és un problema, el taló d'Aquiles del museu. Però me n'adoní de seguida perquè no és cert que no tingueren res de fons. Teníem els 35 volums de l'enciclopèdia, els 35, amb els suplements i tot. Jo com a professor, especialista en el 18, havia explicat moltes vegades els temes que en l'enciclopèdia parlen d'art, de crítica, de bellesa. I aleshores, i fins i tot, havien comprat un facsímil que ens havia costat el que no teníem i em van obligar a depositar-lo en la biblioteca de la universitat. Tu imagina't la emoció quan jo munte allí i comença a obrir els tomos de l'enciclopèdia, en versió d'època, l'original, en guants. Quan comença a mirar els suplements i veig aquelles llàmines, aquests gravats, aquests dibuixos, em vaig quedar, els havia vist mil vegades, però fora-los en directe, gravats, tocar... En aquest moment vaig entendre, fixa el que són les coses, què tenia que fer en el museu. Me'n vaig adonar de que els il·lustrats, sense els il·lustradors, no hagueren estat mai els mateixos. Aquesta idea no mai m'havia afectat. I això que el tema de la relació entre text i imatge era un tema dels meus. Vas entendre perfectament que aquesta transmissió de les idees, mitjançant, clar està, la impremta, però mitjançant la fotografia, el cinema, la tècnica, la televisió, la publicitat, el disseny, era el tema que calia al museu. La transmissió del pensament mitjançant els mass media. Ho vas entendre. I aquesta nit vas dormir a gust. El problema és que també en els museus de patrimoni immaterial necessitem material per a poder exposar i tenien que fer intercanvi. La veritat és que ho van fer tan seriosament que ningú museu del món mos negà res, excepte un, l'Ibam de Consuelo. Consuelo Sisca. Consuelo Sisca. Havien comprat Carlos Pérez, que per a mi va ser extraordinàriament, un recolzament extraordinari. Estàvem els dos i més persones en la comissió de compres i havien comprat cartells, treball sobre paper del context polac. I com la gran exposició que estàvem fent era en el context europeu, de tot el que podia ser la impremta, la il·lustració, havien deixat una paret per als materials que sabien que hi eren. Quan es demanem un mes, dos mesos, sí, però no compta, sí. I una setmana abans ens diuen que no. Van tindre que fer un viatge corrents a Polònia per a buscar uns quantes coses per a completar la paret. És l'única vegada que es van negar alguna cosa. Històries per a no contar. Aquestes que estan ahí. Memòria i desmemòria. I desmemòria. Hi ha més memòria o hi ha més desmemòria? O la desmemòria és l'oblit? O la desmemòria és el límit? La resposta està en l'estructura del llibre. He tingut temps de pensar quina és l'estructura. L'últim que vas escriure és la gran introducció de 40 pàgines, que li dona una certa unitat. Però fixa't, quan el primer any ja van tindre més públic que ningú museu de la comunitat, més públic que ningú museu de la comunitat, això ens crea molts problemes, com pots entendre. I la dimissió de tots els líos no era aliè al tema aquest. Jo vaig reunir a tots els membres de l'equip i es vaig dir, tenim que fer un manual. Fixa't quina és la meva obsessió, que jo vaig repartir què tenia que escriure cadascú segons la seva especialitat. I jo vaig escriure el pròleg que es vas enviar a tots. I aquest llibre no el feu mai. Alguns sí que escrigueren les seues parts i s'han publicat en revistes. A l'acabar jo vaig dir, tenim que fer un manual del que va ser un èxit determinat, perquè tu saps els premis que ens van donar internacional, perquè va ser l'ou de Colón, però van encertar en un museu diferent, en aquest sentit. I aleshores jo tenia molts materials escrits respecte a les línies museològiques, als plans museogràfics, i jo dic, mira, a veure, anem a fer l'estructura del llibre la següent. 5 capítols que parlen del abans de. Abans d'ell vol dir donar les claus museològiques. Què és el que volíem fer? Quines... Aleshores, els 5 capítols primers arrepleguen totes les meues intervencions en 1000 llocs, donant una mena de... Clar, el poso acadèmic no em puc llevar-lo, ara. Soc professor i aleshores està estructurat pensant en aquesta norma de bones formes per a fer un museu immaterial. Després, com és la gestió, com és la crítica, un filòsof en el museu. Un filòsof en el museu. Són tot treballs que em van demanar, o en conferències, després ha aparegut, o capítols de llibres, són els 5 capítols aquests. El centre són dos cartes.
una llarga carta de dimissió que vas estar dos dies, vas estar dissabte i diumenge escrivint la dimissió i la vas presentar el dilluns a primera hora. I aquesta carta està en íntegra, perquè molts mitjans de comunicació van traure una pàgina, però era molt llarga. No? I després està la carta dels periodistes agraint-ho. I després n'hi ha cinc capítols també, és un joc de simetria, d'intervencions meues en revistes universitàries on explique el post-factum. Per tant, jo he intentat distanciar-me d'aquest moment tan dur i potser a cinc anys m'han servit d'equilibri. Hi ha algunes d'aquestes intervencions que sí que són més dures que altres, però quan soc dur habitualment no anomeno les persones, excepte la persona que donava nom al cas. Recorde que era el cas Gürtel i en la primera manifestació on vas tindre que parlar em vaig dir, diu, però este cas com podia llamar-se, em va dir un periodista i en públic, dic, està clar, és el cas Caturla. Clar, ja els posat, és que va ser la persona, Caturla. Però el drama és que Caturla no mai havia entrat en el museu, no mai havia visitat el museu. Ell anava allí sabent que anava a trobar-se, perquè nosaltres en la Fórmula Movim sempre fem 3, 4 o 5 exposicions amb un congrés internacional. I aquestes exposicions van preparant-se, la gent entra, i jo vaig veure una persona determinada que va vindre un dia abans a veure les coses. Va vindre sabent del que anava a trobar i sabent del que anava a fer. I no és aliè al triomf i a l'èxit del moment determinat. Román, som un país en què el 45% de la població es manifesta il·letrada i es manifesta perquè no llegeix i està encantada de la vida de no llegir. Però quants illetrats en imatges tenim? I sí, és una altra. Em fa molta gràcia que em preguntes això, perquè farà, pues no sabria dir-te, però més de 20 anys, en una publicació que feu la Generalitat, estava el seu en aquell moment, que era sobre el tema de l'alfabetització. I algú va dir, tu vols escriure sobre l'alfabetització o no l'alfabetització visual? I és la primera vegada que em vas posar a estudiar el tema en serietat. I d'ahir sorgeix les coses de la vida, i aquesta relació quasi obsessiva a mi, de la relació text-imatge. I la tesi que defensava era que els il·letrats, en la part de la paraula, podien, en les xarxes socials, intentar equilibrar-se amb la progressiva il·lustració en el camp de la imatge. Curiós, jo vaig, en les xarxes socials, des del moment que van començar a funcionar, jo hi era. I fins i tot atenia el Facebook del museu. Tu saps la feina que era? Tenia la meva pàgina i la del museu, diversificant. Quan va ocorrir aquella desfeta, perquè desfeta era respecte al projecte, jo sabia que aquesta pàgina anava a desaparèixer i un tècnic la va recuperar. Per això tinc dues pàgines de Facebook. Això implica una feina de pilotes. I intento diferenciar els dos plantejaments. L'any passat, en el Politècnic va haver un congrés, el primer congrés sobre il·lustràfic, que es deia. Jo vaig parlar sobre relacions text i imatge en l'àmbit de la xarxa, concretament en Facebook. Això em va servir per a obligar, perquè un article de quasi 30 pàgines que es va convertir en una ponència d'hora i mitja, reflexionar sobre un tema que no mai havia reflexionat. Havia fet, però no havia reflexionat. I em vas obligar a dir, què faig? Què és el que jo faig en la relació text-imatge en cada una de les notícies? I quan tu t'obligues a reflexionar, això era part de la missió del museu, feta després. Crec que aquest àmbit tenim que continuar estudiant-lo. I és cert que sí que hi ha un analfabetisme grandíssim, però bé és cert que l'hàbit, l'acostum, com s'aprèn música? Escoltant. Com s'aprèn a llegir les imatges? Llegint. Sí. I sí que és de veres que aquella tesi que fa 20 anys em pareixia una utopia, que potser podíem millorar l'alfabetisme de la paraula jugant en el text d'imatge, jo crec que era encertada, malgrat que era una hipòtesi. Ara ja no la prenc com a hipòtesi, crec que és realitat. I a més, algú em diu, tu saps el temps que estàs dedicant a això? Jo crec que és obligació nostra. Igual que jo he estat 43 anys de catedràtic d'universitat, pues imagina't ara estar tots els dies posant coses, el que jo vull, el que em pareix que és important en el context social, el que jo crec que cal distingir sempre amb un equilibri
i amb una educació, perquè jo crec que això també ens ensenya. Ens ensenya una gran tasca de difusió. Jo crec que sí, i això és un aspecte importantíssim. Se quedem en aquestes paraules i en aquesta tasca de difusió que fas. Sí, sí. Ha estat un plaer parlar de memòria i desmemòria del Movim, política cultural, museu i patrimoni immaterial, en un context determinat tan actual, en el que tots s'alegrem. Roman de la Calle, el plaer un plaer, i se trobem en la xarxa. Ahí estem.